Ramon Llosacs, Memòria oral migrant, l'altaveu d'aquelles històries personals de superació i sacrificis. El projecte el que té és consta, diguem, de fotografies de les persones que jo entreviste i diguem que a través d'un enllaç que hi haurà al costat de cada retrat, la persona que visiti l'exposició podrà, diguem, escoltar la història de la persona que té enfront. És com una forma de conversar i d'escoltar cara a cara a la fotografia que tens davant.